Deixa que la nit ens porti l'aire. I amunt, dice. I ja no hi ha camins que passin per casa teva. I ja no hi ha manera de deixar de ser qui sempre estàs. Quan la ciència-ficció supera la vida sencera i cada dia sento que això podria ser un comiat. Rodant per la pendent, cremant per la carretera, que sonin els canons i fem la guerra al teu terrat. Deixa que la nit ens porti l'aire. Fem un crit i obre'm la mà. Fem un crit. Deixa que la nit ens porti l'aire. La cara de dolent i l'ànima de mitja fera. Camino per la lluna sense pressa farfetar. I ara que bufa el vent he decidit ser una palmera. I que de les arrels em facin unes ales per pujar ben alt com volen els avions o la liga que està en cacera. Preparo les cadenes per passar l'últim assalt. Fem un crit. Deixa que la nit ens porti l'aire. Fem un crit i obre'm la mà. Ens porti l'aire. Fem un crit i obre'm la mà. Aviam com estem d'anglès. Dice. Sun will bright again for our generation. Sun will bright again. Sun will bright again for our generation. Sun will bright again. Ara m'acompanyeu amb palmes o no? Diu! Sun will bright again For our generation. Sun will bright again. One more! Com sona? You! Sun will bright again for our generation. Sun will bright again. I amunt! Sun will bright again for our generation. Sun will bright again. Sun will bright again for our generation. Sun will bright again. Yeah. Bravo! Bona nit! Quin rotllillo! Diu la Pilar Rahola que teniu molta trampera. Ah, sí? La plaga... Un rotllasso que teniu. La plaga N11. Bona nit, eh? Bona nit. Bona nit. Molta trampera, ens heu animat a tots. T'estimo, Pilar. Tu has de dir aquesta nit, o sigui, és com... La- Necesitava decírtelo. Gràcies. Escolta'm, què vol dir això de la plaga N11? Què és aquest nom? D'on surt? Pues la veritat que és un nom... Hi ha un tema de rock and roll històric que es diu Por ahí viene la plaga y le gusta bailar, i Oh, i surt una tant, mica d'aquesta idea, no? D'aquest tema de rock and roll. Ostres, que maco. Ahí viene la plaga i dius, la plaga número 11. La plaga. I 11 per què?
És que, clar, jo he de fer aquestes preguntes perquè... Els hi vols explicar tu, Omar? Es pot explicar això de l'11 o no? L'N11 és, bueno, és com la idea bíblica de les 10 plagues de Moisès, no? Som la 11 i venimos aquí a romperlo todo. Ho intentarem, Fotem una altra, molt bé. Sí, tant. Molt bé, escolta'm, ens heu cantat el Fem un crit, Correcte. del nou treball que esteu preparant. Quan surt aquest treball? Esperem que de cara a la primavera de l'any que ve poder-lo presentar així a l'abril, març, abril de l'any que ve. No podem posar data encara, però la idea és que estigui... Estem treballant. O sigui, Estamos trabajando en ello, ¿no? Estamos com deia trabajando aquell. en ello, com deien, no? Sí. Fem un crit cap a què? Cap a la llibertat, cap a l'esperança, cap a un futur una mica millor, no? Cap a... I el bon rotllo. Sí. La cançó té un bon rotllo extraordinari. Sí, és impossible. No és un Alegria. tema que ens representi molt estilísticament, perquè nosaltres tirem més cap a la onda més folk, rock, així, però bueno, és un tema que ens volíem presentar aquí, que és el nou single, i bueno, i això. Volia deixar clar això, que tampoc ens representa molt estilísticament, però que bueno, que estem contents igualment. Què rius, Quico? No, m'agrada aquest màrqueting. Sí. No és el que fem normalment. Però aquí Però clar, jo no tinc molta pinta de fer reggae, no? Tampoc. No. Jo m'ha sobtat, t'ho he de dir. Sí, ja m'ho diuen ja, però bueno. Gràcies, la plaga N11, per A haver estat vosaltres, aquesta nit bona al nit. fax. Cuideu-vos, que vagi molt bé.